haciendo palmas arriba y arriba es el coro que arranca que dice bate que bate, chocolate, bate que bate, chocolate. Què passa, estimats espectadors? Com bé sabeu, fa poc va sortir una iniciativa que es diu Malaya, bueno, és el canal Malaya, suposo que el coneixereu més o menys. I el que vol aquest canal Malaya, bàsicament, és potenciar el contingut de català a les xarxes d'internet, de YouTube, Instagram o on sigui. Bé, i us preguntareu què faig jo parlant d'aquestes coses. Vull dir, introducció no en plan com a persona, sinó introducció de presentació, de presentar-me com sóc jo. Perquè no us assusteu, el que faré simplement en aquest vídeo és fer un 50 coses sobre mi, però sense coses que estiguin damunt meu. I per aprofundir d'exactitud en aquest tema el que faré serà picar la cançó Malaya de fons mentre parlo de jo, i així fem un mix genial. Us sembla bé? Pues sortiu del vídeo. 1. Ser català. 2. Sé parlar català. Ho acabo de fer ara mateix. 3. Soc més alt que la Rosalia. Sí, soc més alt que la Rosalia. 4. Quin és el 4? No? 4. No estudio psicologia. No estudio psicologia. 5. De fet, estudio batxillerat. Sí, de fet la veritat és que ara mateix estic estudiant batxillerat. Bueno, he acabat batxillerat, així que... mucho bien. 6. Realment no tinc cap càmera amb què gravar i gravo amb un cacauet. Mira, si us hi fixeu jo quan gravo, realment gravo amb un cacauet aquí. I aquest cacauet us pot semblar estúpid, però ens serveix a tots els marcs per comunicar-nos a través de l'espai i el temps. No és normal. Mira, si us hi fixeu ara em truca aquest marc, per exemple. Que te calles, hombre. Y ya está. Y aquí estamos los marcs, lo que tiene. 8. Soc del Barça. És el que hi ha, gent, ho sento molt. 9. El meu menjar preferit és el pa. I no és broma. 10. Tots aquests punts són mentida. No. Què passa? Un apartat que nega els altres apartats i inclús nega la veracitat del seu propi apartat? Això pot crear una fissura espaciotemporal, tio. És veritat. Bournemouth, t'estimo, joder. Sort que segueix amb el meu cacauet, joder. Necessito enviar un missatge. Amb això serà suficient. Marc, escolta'm, acabo d'entrar en un bucle. Sisplau, no diguis que totes les coses són mentida. Escolta'm, acabo... Que te calles, hombre. Y ya está. Y aquí estamos los marcs, lo que tiene. No, tio, aquest cacauet era la meva última esperança de vida. Moriré sol. Què fas, Marc? L'has liat. El teu futur se'n va a la merda. Es miraran els anteriors vídeos d'aquest, que són vídeos merdosos, i no t'agafaran els de Malaya. A més, no faràs el que t'agrade i entraràs en un bucle de depressió. Espera, potser és el que necessito. Un bucle de depressió per sortir del bucle. No, Marc, no. Què passa? No et deixaré trencar l'equilibri de l'univers. Vols dir que funcionaria? Funcionaria. Com? Funcionaria en cas que passés. I per què no passarà, gran Marc? Perquè s'acaba el vídeo.